mediambientalment, l'instal·lació de les plaques fotovoltaiques a la coberta de l'Hospital de Mollet suposa una reducció de 160 tones de CO2, una cobertura del 12,5% de l'energia elèctrica que requereix l'hospital, al punt culminant el que li faltava a aquest edifici per ser un referent a nivell mediambiental i d'eficiència energètica. Des de fa molt de temps, a la pròpia Fundació Sanitària de Mollet ens vam comprometre amb tot el projecte de la sostenibilitat i del compromís amb el medi ambient. La compra i la gestió de l'energia sostenible i energia verda, 100% verda, seríem capaços d'estar plantant un arbre per les generacions futures, fa possible, com creiem, com esperem, com anhelem, un món millor. Queremos agradecer al equipo técnico y ejecutivo de hospital que nos ha acompañado durante toda la obra y al personal sanitario por todo el esfuerzo y aportación que ha hecho durante la pandemia. Gracias.